Espera, quan jo et faci així una senyal amb la mà. Vale? Els trens. M'agraden molt els trens i jugo molt amb ells. Me'ls van regalar els meus pares quan tenia 3 anys. Faig diferents tipus de vies. Els meus germans juguen molt amb els meus trens. Els meus trens preferits són el Tomàs, el Percy i la Rosi.